¿Cómo puedes pensar que Cap Dona no sea, no desecha ser estimada? Peches tú si no me agradaría que Hipólito fes. Incluso no me sabría mal que me agafas per l'antena. Si vols fer-te una dona on sella, no tingues por ni temor, perquè si els tens, no et tindran per millor. Per la meua fe, que m'has fet veure els meus errors, però... Això de l'antena, a mi no em convence. És una cosa que vos agrada a vosaltres les dones? O és solament un fetitxe teu, senyora? Ara, porta'm amb la meua senyora. Per Déu, quins pneumàtics més freds. Fes el favor de deixar-me dormir, que m'estàs posant els farts gelats. Mira que n'ets desagraïda. M'agrada palpar-te ara. Que home, ets polida i tens la xapa neta i llisa. Toca on vulguis, però no em palpis tan avall. Déu meu, que no et funciona el calefactor? Quin fred! Tu dorm i deixa'm tocar aquest cotxe que és meu. Què fas desavergonyida? M'estaves tocant el para-xocs? T'has tornat boja que vols provar això que va contra la natura? Què passa, princesa? Ets homòfoba? Què dius, boja? És clar que no, però jo no sóc d'eixe barri. Respecte, però que siga lluny meu. Oh, maleïda sigues. No has tingut temor de mi ni vergonya del món. Sense jo saber res m'has posat en aquesta situació. Silenci, si us plau. Calla, senyora, i no vulguis difamar la teua persona. El mal ja està fet. Ara li hem de posar remei. I a mi em sembla que callar és allò més segur.